Troba'ns a Facebook, Instagram i Twitter. Adolescència Ràdio Estar Terrassa. Avui, aquí a Adolescència, parlem amb la part juvenil de la companyia 34 Passes d'aquí de Terrassa, amb la Martina i dos Marcs. Bona tarda, nois i noies. Benvinguts. Bona tarda. Què tal, com esteu? Molt bé, molt contents d'estar aquí. Exacte. I jo de tornar. Sí, perquè de fet la Martina benvinguda una altra vegada després d'un parell d'anys que Sí. no estàvem aquí. Ja tornem a Torno a ser aquí. Tornem a escoltar la teva veu per aquí, per casa nostra. Com estàs? De tu personal, com estàs? Molt perquè bé. fa molt que no parlem amb tu. Estic molt bé, doncs abans venia aquí que estava a batxillerat, ara ja estic a la carrera, estic treballant, ja no sóc tan adolescent com abans, però estic molt bé. La vida segueix, els adolescents ens fem grans. Ens fem grans, però bueno, sempre ens Segueixo queda... sent encara, Sí, però ja segueix. queda poc. Home, el carnet jove acaba als 31 anys, crec. O sigui, Doncs encara em queda molt, llavors. Ens queda molt encara, nosaltres també. I també tenim Marc i Marc, a dos Marcs, benvinguts aquí a Adolescència. Què tal, com esteu vosaltres? Molt bé, estupendament. També treballant i estudiant, suposo, o sí. aneu compaginant. Masses coses. I a més fent teatre. O sigui, posem encara millor, perquè diguem que els joves no ens movem, si és que ens agrada fer de tot. No ens podem estar quiets. Tenim necessitat també, no?, de fer de tot, si no... No parem. Doncs principalment venim a parlar una miqueta de vosaltres, perquè també estreneu una obra de teatre. Però primer parleu-vos una miqueta de vosaltres com a companyia, la part jove de 34 Passes, perquè és una companyia amateur d'aquí de Terrassa, però té una part juvenil, que sou, vosaltres, amb molta més gent que hi ha darrere, que avui no ha pogut venir, però que un abraçar i un petonàs de tot el que fan. Com arribeu a arribar tots junts a coincidir i dir, mira, ens agrada el teatre i com coincidiu a 34 Passes? Vols parlar tu, Marc? A veure, primerament, som unes persones que ens vam conèixer, uns nois que ens vam conèixer al QES, que és com el grup de... És l'extraescolar. Sí, del qual ara nosaltres som professors. Exacte. Us coneixeu abans de... Sí, alguns. Sí. No tots. De fet, al nostre grup ens vam conèixer gràcies a això, Sí. perquè ens vam apuntar a aquest extraescolar, des de petits, vam anar creixent. S'ha de dir que jo vaig arribar molt tard. O sigui, jo havia fet teatre sempre, però a diferents puestos, i arribava al batxillerat i jo necessitava fer teatre. Llavors tenia una amiga, la Judit, que també està a l'obra, que em va dir, ostres, doncs jo faig teatre aquí al grup de la Santa Creu, vine, tal, i allà els vaig conèixer a ells i, va ser una explosió de felicitat. Millor tard que mai, no, diuen? Ara, millor tard que mai. Exactament. Sí, llavors ens vam conèixer allà i a poc a poc hem anat fent teatre, i quan acabes aquest extraescolar, quan ja ets més gran i acabes el batxillerat, sí que vols seguir d'una manera una mica potser més professionalitzada, si ho diguem d'alguna manera, i entrar a la companyia de teatre d'allà, del mateix Santa Creu, al 34 Passes, és una mica com el pas que s'ha de fer, no? I moltes persones de les que comencen a l'escola de teatre després acaben anant a la companyia. I doncs, a poc a poc hem anat fent obres i ara s'ha tingut molt interès de que els joves també tinguem una veu cantant o almenys una mica de protagonisme també dintre la companyia. Clar, perquè sempre fèiem papers petits, ho portaven més als adults de la companyia, que portaven allà feia molts anys, i el director ens va dir, estaria bé que féssiu alguna cosa als joves, que fa molt temps que no fem res, i aquí va sortir la idea de fer el grup de 34 Passes juvenil i fer aquesta obra. Més o menys a les edats que arribeu a tenir aprox. Bueno, juvenil del tot tampoc és. Sí. Jove. Sí, anem des dels 19 fins als 28, ara ja. La T-mobilitat ens entre tots, llavors som joves, Igual, ja està. igual. El carnet jove ens Ara ser entre. jove fins als 30. Clar, doncs, és ja això, està. no passa res. I tant. Doncs arriba aquest moment que arrel d'aquesta extraescolar coincidiu i comenceu a fer obres. Per exemple, la primera obra que recordeu haver fet junts, quina era? Jo amb ells no vaig fer-la, a l'extraescolar sí, vaig fer Alicia al País de les Meravelles, i crec que la segona ja va ser Hèrcules, pot ser? La nit de Sant Joan. Aquesta? No. La nit de Sant Joan Però va ser la amb ell. primera que vam fer junts. Ah, sí? Doncs aquesta. Clar, Ell va entrar més tard, sí. Clar, jo quan vaig entrar més tard, me'n recordo la primera que vaig fer amb vosaltres, el sopar dels idiotes. Uau. Que jo feia d'inspector.
Va ser molt divertida. I llavors, dins del 34 passes, ja sí que va ser... Bueno, jo vaig fer de figurant al Mercader de Venècia, però llavors ja com a tal vam fer el Conte Nadal, fent de nens pobres. Sí, i a partir d'aquí ja ens han donat altres papers, hem fet de dona de l'exèrcit de salvació, ell va fer de Scrooge en un muntatge... Bueno, sí, perquè va haver un any que van fer el 13 aniversari del Conte de Nadal. 15. El 15 aniversari del Conte de Nadal van fer especial juvenil i ens van donar l'oportunitat d'aquesta obra que havíem viscut també des de papers més petits, des de papers de nens pobres, figurants, no? I altres papers així com amb menys protagonisme, que els joves tinguéssim tot el protagonisme i es va fer una especialment juvenil i va ser molt xulo perquè al final va ser els papers que ja teníem tan mentalitzats o tan interioritzats de dir, uau, això és el que veiem sempre, fer-ho nosaltres era com un punt molt xulo. Va ser una oportunitat molt bona. I en aquest moment, després de tot això, us arriba a les mans Tots són silencis, que és l'obra que ens veniu a presentar, que estrenareu d'aquí poc. Clar, hi ha una sèrie de personatges, aquesta i a totes les obres. Hi ha una sèrie de personatges, com els repartiu a l'hora de dir, vale, tu faràs aquesta persona, tu faràs... Té molt a veure amb la personalitat de cadascú o és una miqueta més aleatori? S'ha de dir que l'altre dia ho estàvem parlant amb la Maria, que és una altra companya, i deia, com ho vam repartir? I jo me'n recordo que a mesura que anàvem llegint els personatges, jo crec que va sortir d'una manera molt natural, perquè sí que és veritat que cadascun tenim moltes coses o particularitats dels nostres personatges. Aleshores, jo llegia el Geri i veia el Marc. O llegia a la Gala i veia a la Martina. O sigui, va sortir natural i de fet, vam anar encaminant-nos cap aquí i es va repartir així. Sí, però és una cosa que, m'ho plantejo ara i dic, és fort com sense voler ens hem agafat tots personatges que són molt semblants, perquè jo també vaig agafar també el Geri al principi una mica a la babalà, perquè vaig llegir-ho, vaig dir, bueno, m'agrada el personatge, però no em sentia especialment identificat, però amb el temps he dit, hòstia, és que això, allò, i dic, ostres, és que tinc moltes coses que soc molt semblant, o sigui, hi ha coses que no, òbviament, però hi ha moltes coses que dius, pues, soc part meva estar aquí també. Clar, jo sí que directament ja vaig triar aquest personatge perquè m'agradava i sabia que m'agradava perquè m'identificava amb la Gala. I crec que tots és el que dieu, que ens identifiquem en certa part amb el nostre personatge. I és, per exemple, el que li passa al Marc, que pot ser que de primera lectura no t'ho sembli, que t'assembles, però és que és una obra que l'has de llegir, És una obra difícil d'entendre. Bueno, no té només una capa. Exacte. Té moltes capes, és una ceba. Aleshores, clar, la primera capa que podia trobar el Marc en el Gerard era com de prepotent, de cregut, potser no. Potser sí. Però després vas mirant a sota i hi ha moltes altres coses. I realment tots els personatges, els 8 personatges, tenen moltíssimes capes. Clar, estem parlant dels personatges i tot, però Tots són silencis. De què tracta aquesta hora? Hi ha molt jove, per tant, hi ha molts joves, és una grup... Bueno, tots joves. A vosaltres us agrada sortir amb els amics, suposo, anar d'escapades, de cases rurals, de coses d'aquestes, no? Com a tots els joves, suposo. Una cosa superimportant és que tots nosaltres... O sigui, l'obra va... A veure... Precisament l'obra va més o menys per això. L'obra va de 8 amics que se'n van un cap de setmana a una casa rural. I allà... Passen coses. Bueno, sí, cadascú té les seves dèries, ferides obertes, emocionals i tal. I allà passen coses. Aleshores, un tret super interessant, al meu parer, és que nosaltres també, els 8, som amics, de veritat. Som un grup d'amics que quedem, ens anem de festa, fem sopars... I heu convivit junts, tots? Encara no? Alguns dies sí. Sí que és veritat, clar. Alguns dies venen al meu apartament, a la platja, i estem allà, i jo acabo fins als nassos. Bueno... Però, com a l'obra, no passa res. Per assajar l'obra, no passa res. Sí, al final és viure les teves pròpies carns, no?, per preparar-te. No, però és una cosa que sí que és molt fàcil, com a jove, també identificar-te amb aquest tipus de narrativa, perquè al final és això, tothom ha anat de cases rurals amb amics, tothom sap què és conviure amb persones que potser no t'has trobat vivint 24 hores, no?, i llavors, descobrir aquestes noves capes dels personatges, aquests nous interiors, doncs és una cosa que és fàcil per entendre, jo crec, per tota la gent jove. I ara, ara que sí ja sabem quina és l'obra, tenim els personatges repartits, que clar, al cap i a la fi és un alter ego vostre. El personatge una miqueta perquè l'heu de fer vostre i l'heu de sentir, realment.
el procés creatiu i d'assaig d'aquesta obra en concret, com ha estat? Perquè heu anat a l'apartament de la Martina a assajar-ho, quedeu al local on assageu, que clar, assageu suposo algun Al lloc teatre. que teniu, al teatre. Sí. El teatre on representeu és on assageu i ho feu tot. Sí, Sí. es diu Sala Xavi Sallent, A al barri de Sant Pere. Sí. Doncs- Que hi ha diverses sales, no sempre assagem al teatre. Clar, ja És un, les Però és bueno, un, esteu per allà. És un lloc Estem- molt gran, clar. Vivim allà, gairebé. És la nostra segona casa. Sí, i és una mica això, que el procés és bastant senzill, bueno, més o menys com totes les obres de teatre. Comencem llegint moltes lectures, al final per acabar tenint una mica la facilitat i a poc anar posant en escena tot això que doncs, ja ho tens més interioritzat. No? Vam començar fent lectures a casa d'una amiga. O sigui, una noia del grup, ens vam reunir a casa seva i vam començar a llegir, fèiem diferents personatges, tal, i al final, és el que deia, que al final, a base de llegir, ja ens vam encaminar cap als nostres personatges. I després de fer aquestes lectures, de repassar-ho, perquè clar, llegint, arriba un moment que ja suposo que podeu analitzar l'obra com és. Després de fer totes aquestes lectures, el missatge que transmet l'obra de Tots són silencis, quin és realment, així en global? O el vostre missatge que vau dir, vale, aquesta obra parla d'això, o no? Parla de moltes coses. Sí, és que hi ha molts temes a tractar, cada personatge té els seus problemes amb un altre personatge, els seus problemes interns, i tracta sobre moltíssimes coses que el missatge de cada personatge és completament diferent, però parlem de ruptures d'amistat, de Salut mental. Relacions tòxiques, de LGTBI, Sí. LGTBI-fòbia, una mica. És això que deia abans, tothom es pot sentir identificat, i més els joves, perquè parla d'una mica tot el que ens toca a nosaltres, i al final, com tots els personatges són diferents entre si, tothom té les seves problemàtiques i cada problemàtica és diferent i única. Parla de l'amistat, però parla a partir de coses quotidianes i aparentment inofensives, però que realment van calant en les relacions interpersonals que tenen aquest grup. Per tant, podríem dir, parla de la vida. O sigui, Exacte. és el que t'aixeques i vas a dormir, doncs tot el que passa aquí és el que parlem a Si el que l'obra. ens passa a nosaltres podria passar a qualsevol grup d'amics. O tan joves i no tan joves. Exacte. També. Amics, Joves en general. i no tan joves, perquè són coses, com heu dit, de la vida quotidiana que ens passen a tots i que al cap i a la fi ens podem identificar tots amb algun aspecte d'aquests personatges. Clar, o sigui, els adults que vinguin a veure l'obra, vull dir, tot i que hi hagi aquest salt generacional, es poden sentir identificats completament. Clar, també suposo, encara que tinguin Ells 30, 40, 50 anys, suposo que fan escapades tenen amb un grup amics d'amics, i tot això. I si no, vull dir, de joves ho haurien de fer. Vull dir que s'han de sentir identificats completament. I és molt important que és una obra que parla de joves i està feta per joves. Vull dir que estem acostumats potser a vegades a veure obres de joves des d'una mirada més adulta, més infantilitzant, més... Immadura. Sí. De fet, I no ho és. els papers de les sèries i les pel·lícules són joves de 20 anys i Són són actors joves de 30, i a vegades els veus i dius és que un jove no es comporta així, o sigui, està molt... Exacte, el director no se'n recorda quan era jove i no sap, no li dona realisme. En canvi, fer-ho nosaltres mateixos li ha donat, al meu pare, doncs, molta veritat. Sí, o sigui, és això que dèiem, que a nosaltres ens sembla molt quotidià, perquè el que hem intentat recalcar, no, en tots els personatges és no fer una caricaturització dels joves, no? No volem fer com una història que sigui externa a nosaltres, sinó que pugui passar a qualsevol persona. Un mirall de la realitat. Exacte, realment. i fer-ho des de la nostra mirada, que a vegades és això, ens falta veure teatre o veure obres o veure audiovisuals de joves, feta per joves, que és, crec que, el més important. Que quan ens van donar l'oportunitat de direcció la vam agafar i bàsicament això ha sigut una obra autogestionada per nosaltres, alguns s'han implicat molt més, aquí tenim a dos dels directors, Els Marcs. els Marcs. Han sigut els directors, que vulguis, no, això et dona l'oportunitat de que no hi hagi una persona externa, implicada, de poder fer les coses com tu vols, com tu les sents i com tu t'identifiques, perquè és el que diem, un adult ara mateix doncs potser no està tan implicat en els temes LGTBI. Potser sí, potser sí, però realment qui està fent més lluites són els joves, qui està fent més lluites per molts d'aquests temes són els joves. I poder tenir aquesta visió real de joves a una obra de joves, dirigida a joves,
doncs és alguna cosa que és molt important, trobem. Som una generació que empenyem cap a aquesta banda Sí. i és important, clar, per nosaltres és molt important veure-ho reflexat i aquí està. Doncs, precisament, després d'aquesta direcció i d'aquests temes, expliqueu-nos una miqueta un dia típic d'assaig, ara, per exemple. O sigui, arriba un dia, vinga, assagem. Com es planteja el dia? Com ho feu? Doncs ara mateix és bogeria pura, perquè les setmanes abans de l'estrena és intentar-ho, repassar-ho tot, intentar-ho veure tots els detalls, que tot estigui bé, no?, des de dins, entre fora. Però quan estava més enrere, potser era com el gruix del que hem estat assajant, era intentar fixar-nos en escenes concretes, no?, que els personatges de l'escena intentin estar al màxim dins possible i les persones que estem a l'exterior, no?, tant de direcció com els propis companys, veure-la, observar-la i sentir-la, a veure què és el que ens comporta, no, això, i després pues, fer petites correccions en això. Vale, pues això ho he vist una mica així, aquesta cara potser o aquesta reacció. Al final és anar dividint l'obra en petites seccions, no? Que és una cosa que també ens ha ajudat bastant, no? En petites minitrames, subtrames, i així com poder-les treballar individualment. Sí, s'ha de dir, o sigui, el procés realment que seguim un dia d'assaig normal és, arribem, ens posem a xerrar de les nostres coses perquè no ens hem vist en tota la setmana i necessitem posar-nos al dia mentre... Clar, treballes més relaxats, Clar. parlant i a veure, és Aleshores, més confiat. Anem muntant l'escenografia, posem al sofà mentre xerrem, tal, no sé què, i estem una estoneta i després ja diem, bueno, va, anem a començar. I aleshores al principi posàvem una musiqueta, unes cançons per ballar, relaxar-nos, ja estar escalfats i ja anar directament al lío. Sí, i ara bàsicament estem fent passe rere passe rere passe. I ho passeu sencer, Sí, cronològic de la A a la Z, o sigui, no ho Exacte. feu saltejat. Aquest part al principi, o sigui, No, vosaltres no. ho feu tot d'inici a fi. perquè també és una manera en recordar-nos de quines escenes van després Clar, de i quina. seguir el fil de- Clar, no només és aprendre't el guió d'una escena en concret, és saber que després va aquesta, que abans va això, que ara aquí t'has de moure cap a X costat, i fer-ho d'aquesta manera ajuda moltíssim. I també ara mateix, que ja estem quasi ja a la data de l'estrena, sobretot per nosaltres mateixos també veure com transita el personatge al llarg de tota l'obra, que també és una obra que va endavant, endarrere, o sigui, hi ha Sí. salts temporals, hi ha moments que no saps on ets, no?, temporalment, però és important veure també com el personatge, si l'escena anterior ha patit, no?, una discussió o estava supercontent per qualsevol cosa, Clar, ha de a la seguir següent escena aquest ha d'estar, sentiment. i seguir aquesta línia ara, sobretot més completa, t'ajuda també com a actor saber on has d'estar, no? S'ha de matxacar del principi al fi, i també és això, a part de les emocions per on les que passa el personatge, que és un alt i baix, també el cos, cap on va. O sigui, en aquest moment me'n vaig endarrere, me'n vaig endavant, haig d'agafar allò... El cos té memòria, llavors, a base de repetir-ho, tu ja saps què has de fer per on... I també els sentiments, vull dir, ara haig d'estar trist, ara també té molta part física, a part d'emocional, també les cares i els gestos i tot, és molt important practicar-ho. Clar, i els petits detalls. Hi ha petits detalls que potser nosaltres ens n'hem adonat perquè els hem creat nosaltres, potser el públic no els veu, però hi són, marquen una diferència, i aquests petits detalls els hem de recordar, perquè crec que és Potser el que... alguna persona sí que Potser fila prim i Potser algú se'n sí, però recorda, com és ho veu. una obra una mica enrebaçada, també creiem que aquests petits detalls marquen la diferència al final, com això que hem dit, com entres a l'escenari, ara que aquestes dues persones estiguin sentades en llocs completament oposats, o que aquestes dues estiguin en el mateix lloc, en el mateix moment. Són coses que al cap i a la fi acaben de completar tot el que és l'obra i les escenes. I ara una pregunta, ja més, suposo que més encara per vosaltres dos, Marcs. Quin és el repte més gran que heu afrontat durant la producció d'aquesta obra? Clar, però suposo que hi ha una part més fàcil i una més complicada. Bueno, I dieu, ostres, això ens va costar, clar, a veure, dirigir té les seves coses bones, boníssimes, que és poder escollir, pues això, les músiques, dirigir els teus companys, els teus amics, Sí. però també té altres coses que són complicadotes, que és, per exemple, el meu parer és, això, són persones molt ocupades, som joves que fan moltes coses, llavors un dels problemes principals és poder quadrar assajos tots, perquè a sobre el grup
tenim dues amigues que són infermeres, que això és Ostres. horrorós, tenen uns horaris fatals. Millores laborals per la infermeria, sisplau. Sisplau. Des d'aquí fem una crida. Aleshores- Sí, és complicat. Jo crec, una mica com deia el Marc, el millor de poder dirigir una obra com aquesta és poder dirigir els teus amics, i el pitjor és poder dirigir els teus amics, Sí, jo crec, sí. perquè està a aquest punt que és molt complicat veure el límit bueno, els rols de poder, no? Al final, tot i que és una obra autodirigida i tothom té la seva veu, perquè jo crec que és molt important això també, que tots els actors han tingut la seva veu durant la preparació de l'obra, hi ha un punt de dir alguna visió ha d'estar per davant, alguna veu ha de despuntar davant de tot això, no? Llavors, a vegades el punt aquest de vull imposar aquesta... Bueno, imposar-la. Vull Sí, la dir... línia entre l'amistat i, entre cometes, la feina. Dir, a veure, sí, estem una mica, treballant o sí, estem és això, Exacte. és una mica de dir ets la meva amiga o ets el meu amic, però t'he de dir que això no s'ha de fer així, o t'he de dir que ara hem de fer això, i això s'ha dit així. I és aquest punt de dificultat, potser no dolent, però de dificultat, de repte, com deies tu, de dir, ostres, això Saber és una marcar cosa... el límit, la diferència entre ara estem de col·legueo, ara anem a assajar. Ara som els directors i hem de posar-nos mans a l'obra. Literalment. Mai més. Sí. I les vostres influències personals interfereixen a l'hora d'interpretar personatges o per fer-los vostres? Diguem, un dia d'assaig, si esteu malament, clar, això es reflecteix en el personatge, perquè potser vosaltres personalment esteu malament i potser no esteu per fer aquell moment, aquell paper. Jo crec que sí que pot influir una mica, però trobo que no ha passat gaire en el nostre cas, perquè és el que diem, al final ens identifiquem en moltes parts de les nostres escenes i ja és molt més difícil que et passi una cosa i no et sentis identificat si ja de per si ho feies. Però sí que és veritat que tots tenim mal dies, tots a vegades ens oblidem del diàleg, o hi ha dies que fins i tot ens oblidem tots i no sabem com continuar, això sí que passa i sí que es veu influenciat. Però crec que tampoc hem tingut un gran repte a nivell personal de dir oi, és que estic molt malament i avui ja no sé fer aquest personatge. Jo crec que no. T'haig de dir que si jo tinc un dia dolent i es veu reflectit en el personatge, va estupendo. Perfecte. Millor que millor. Perquè, pobret, el Max, que és el que interpreto, pobret, sempre és... A mi em sap molt greu. És el penes de... Sí, pobret, està molt perdut a la vida. I això. Però... No, Bueno, sí, tothom potser tenim un Max a la és nostra vida. exacte, és això. Jo crec que és inevitable que una mica de nosaltres sempre vagi com les situacions externes al final acaben entrant d'una manera o una altra, però com hem dit abans, al final som bastant nosaltres quan estem actuant. No se'ns fa massa complicat dividir o separar aquesta vida tan externa i la vida del personatge, tot i que sí que s'ha de fer una construcció, no? Però jo crec que ho portem amb molta naturalitat, jo crec que això és la part bona. Bueno, i que ho tenim molt matxacat ja, aleshores és això, ja sabem, és el que hem dit, el recorregut pel que passa, i aleshores, tot i sí que és veritat que el tenir un mal dia potser va més per m'entrebanco en els monòlegs, no sé ara quina frase va, no sé, però més que jo les emocions jo crec que sí que sabem passar per totes perquè ja les hem matxacat molt i sabem què hem de fer. I també, ara, tractar uns temes que heu deixat anar, però que no... Bueno, són temes que també als joves és molt important, de fet, avui dia. Perquè parlar una mica també sobre la importància de la salut mental dins de l'obra. Sí. Com ho abordeu, això? Hi ha un personatge que té un problema de salut mental i que es deu a la seva trajectòria des de que li diagnostiquen aquest trastorn quan és petita, que la tracten com una rara, com moltes vegades ha passat, a ja per fi descobrir que no és una persona rara, que és una cosa normal, i tot el procediment que ha hagut de passar i el viatge que ha hagut de fer per poder estar a gust amb si mateixa. I això creiem que és un tema superimportant i que ho hem tractat amb una naturalitat que és amb la que s'ha de tractar, perquè és una cosa que passa, que és normal i que no hi ha cap problema per tenir un trastorn de salut mental. I a més, crec que també hi ha una part molt xula també d'aquest personatge, que és que no només es parla d'aquesta part com negativa, podríem dir, no? D'aquest trastorn, sinó que es parlen coses seves que potser no solen tractar quan es parlen de
persones amb malalties mentals o amb salut mental tocada, no? Es parlen amb les seves relacions personals de com són les relacions personals amoroses, per exemple, també d'aquest tipus de persones que a vegades només ens quedem a la superfície, no? És una persona, és una persona malalta, pobreta, no sé què, i es parla d'aquesta situació complicada, però no es va una mica més enllà i no coneixem realment aquest personatge, no? O sigui, clar, la seva trama no és simplement ser la que té un problema de salut mental, va molt més enllà. Això, té relacions interpersonals, té una germana, que això també és molt important. Veiem com des que li diagnostiquen, com la tracta la seva professora, com ho reben a casa, perquè, o sigui, aquest personatge, que es diu Lila, la seva germana també és al grup. Llavors, és això, ho veiem des de les dues bandes, però és això, vull dir, és un personatge, el que he dit, amb moltes capes, no és simplement la malalta, però és que, clar... Exacte, trobo que cada personatge que tracta un tema social no hem envoltat el seu personatge amb aquest tema social. És el personatge que, a més, té això. Li passa això, però és com nosaltres, o sigui, a la societat no s'ha de tractar com aquesta persona és que li passa això i ja està. No, és una persona, és una unitat pròpia i té aquest valor afegit. I no cal que aquest valor afegit tingui una connotació negativa, perquè no té per què. Perquè en un dels monòlegs de la Lila, que ella explica com fa una cosa, a mi em sembla maquíssim el canvi de veure que hi ha diferents perspectives en aquest món. No tots veiem les coses de la mateixa manera i no tot té una connotació negativa per tothom o una connotació positiva. A mi em sembla molt maco, això. I a part també de la salut mental, també ho hem comentat. Les temàtiques del feminisme i LGTBI també com estan introduïdes a la trama de l'obra. Bombazo. Sí, jo crec que aquestes formen part de l'explosió més forta que té l'obra. Al final són lluites que ara mateix són molt presents i els personatges també les viuen molt presents, no? Tenim un personatge que és un personatge trans, que al final explica també molt des de la seva pròpia història com és aquest canvi, no? Com és aquesta transició, com és trobar amics o trobar amistats o trobar-se a si mateixa dintre d'aquesta societat. I a més, el feminisme, òbviament, que entra a totes les capes d'això, des dels comentaris, no? Des d'aquesta punta de l'iceberg positiva, negativa, no? Que a vegades no veiem, però aquests petits comentaris que tot fa la lluita, no? Els micromasclismes, els comentaris entre els amics, que a vegades deixem passar coses que s'ha de dir, això no toca. O, per exemple, en el cas de l'obra, com el feminisme es converteix en una ferida entre dues amigues. Que això també és una cosa que jo no havia vist mai al teatre. No, jo crec que tampoc. I a més, com el feminisme... O sigui, el contrapunt de dir o lluito pels meus ideals o lluito per mantenir l'amistat que ja tinc. I com aquests dos fan que no puguis tenir els dos alhora. És un o l'altre, exacte. Clar, això està molt bé trobar-ho en una obra. O sigui, parlem temes de moltes coses diferents, però no es fa pesat el tema. No és allò que a vegades et passa en el col·le, que et fan una xapa que és molt carca, d'algú que tampoc hi entenc gaire. No, són temes que hem tractat amb naturalitat, hem fet pinzellades, però trobo que són bastant completes aquestes pinzellades. I és això que el que dèiem abans del personatge de la Lila, els personatges LGBT no són només la trans, la lesbiana, no, vull dir, tenen un passat i una història molt interessant, amb molts colors, i se'ns explica com a espectadors també quina és aquesta història, perquè en aquesta obra hi ha molts moments d'introspecció, de monòlegs, que ens ajuda a conèixer molt bé qui tenim davant. I després, ara, clar, parlar de tots aquests temes, parlar una miqueta, ara, com feu i trobeu l'equilibri i gestioneu aquest equilibri entre els moments que són així, més personals, més de lluita, amb altres que potser són més lleugers, més d'humor, com podeu arribar a fer els canvis o com ho gestioneu, això? Home, són canvis difícils, però jo crec que també... Sí, són molt complicats, però jo crec que són indispensables en aquest tipus d'obres, no? Perquè al final està molt bé veure una part de lluita, no? Veure una part com més introspectiva, també més lenta, més
més pausada, però si fas una obra sencera així, potser és que l'espectador se t'adorm a la cadira i no és aquest, no? Llavors jo crec que és molt important i crec que està molt ben feta aquesta transició entre, doncs això, en els moments introspectius són curts però són intensos, llavors també et dona per entrar molt dintre la trama, però després ràpidament tornes a la realitat, no? Tornes al present que estan vivint els personatges i torna a ser pues, una escena una mica més pues, distensionada, una mica més divertida, podríem dir. Jo crec que heu sabut trobar molt bé els punts on fer comèdia, entre cometes, perquè no és una obra de comèdia, però on trencar aquesta tensió, que són punts molt claus i molt petits, però que marquen la diferència. Sí, hi ha, per exemple, un personatge que des del meu punt de vista té tocs que fan així com un alleugeriment còmic per les coses que diu, per com les diu, però que realment això no és una comèdia i vull dir que... Sí, que de tant en quant hi ha alguna perla que dius... Bueno, clar, és algun comentari que pot fer gràcia a puntual. l'espectador i l'atenció, i també nosaltres, vull dir que nosaltres és això, el pas de ara estem de cachondeo, ara anem a assajar, i a vegades, vull dir, hi ha una frase que no sé per què fa tanta gràcia, ara ja ens hem controlat, ja no ens fa gràcia, però hi ha una frase que dic jo sobre un metro, diguem-li, que li feia molta gràcia a tothom, la deia i tothom es pixava al meu voltant, i vull dir... I l'escena és sèria. Clar, llavors no es podia continuar. Clar, en un drama que ens riguem tots, ja no... vull dir, no toca. Aleshores ja ho hem après a fer-ho bé, llavors està estupendo. A interpretar i a gestionar aquestes emocions quan toca, com bons actors i actrius que saben quan toca una cosa i gestionar això, ara hem de riure, ara no. Clar. Això està molt bé també. I, bueno, ara ja més o menys hem tractat una miqueta del tema, no parlarem gaire més de l'obra perquè l'hem d'anar a veure, si no, no tindrem res per anar a la sala Xavi Sallent, a Pere de Fis, això serà més endavant. Què espereu ara, això sí, del públic que s'emporti quan vagi a veure Tots són silencis? O sigui, com voleu que surti el públic? No espero que plorant, però... Home, no. Com voleu que... Esperem que no, però hi ha escenes que sí que podeu plorar i no passarà res. Ha de caure, jo crec que ha de caure llagrimeta, perquè ja ho ha dit la Martina abans, no és una comèdia, no aneu pensant que és una comèdia. És un drama. És un dramón. Bueno, no és un drama, però és un drama juvenil que jo crec que és fàcil de veure. No la trama, jo crec que és una trama una mica més complexa en el sentit de no és una obra que tu vagis i de primera ho entenguis tot, no? Si desconnectes un moment et pots perdre ja alguna cosa molt important d'aquesta obra. Exacte, jo crec que és això, aquest canvi que dèiem entre el present, el passat, el futur, el no saber on ets, jo crec que la gent es pot emportar una mica això, no? Com una visió total de com són tots els personatges i quin és el camí que segueixen. Jo crec que és una cosa molt important, no? Que no és una obra que passi en un moment concret. Passa en un moment concret, però pots veure quin és l'impacte d'aquest moment, quin és el passat, quin és el present i possiblement quin és el futur, que jo crec que és una cosa molt guai, no? Que puguis veure la totalitat del personatge. Sí. A mi m'agradaria que qui vingués, jove, sortís amb la idea de que som joves i que tenim dret a equivocar-nos. O sigui, el meu personatge en un moment ja diu tinc 20 anys, en 20 anys hi ha temps d'equivocar-se i tornar a començar. Doncs això, vull dir, tot i que aquesta gent, nosaltres hem passat per aquí, per això ens sentim tan identificats amb els personatges, perquè ens hem sentit perduts, hem sentit que el camí no era el correcte, que ens equivocàvem, ens donava vertigen prendre decisions. Donar aquest missatge de no passa res per equivocar-te, amb els estudis, amb la feina, amb els amics fins i tot, és normal i tenim encara molta vida per endavant i això és molt important que quedi. Jo espero, primer de tot, que els agradi. Això crec que és el primordial. Però després que se sentin identificats, que és el que trobo que és molt bo de la nostra obra, que el públic es pot sentir identificat. I crec que fem una molt bona feina aconseguint això i aconseguint transmetre les emocions que volem transmetre. I trobo que això que és molt important, que el públic es senti identificat, perquè també crec que això pot tenir un impacte positiu en què el jovent vagi a veure obres de teatre. Perquè no és una cosa que estigui molt arrelada i crec que és molt important no perdre aquesta part de la cultura
de la nostra ciutat i de la cultura en general, perquè a Terrassa es fa molt teatre i hi ha moltes oportunitats per veure teatre. I potser ens pensem que anar a veure el teatre vol dir anar a veure El Rei León a Madrid i gastar-te una millonada, i no és cert. Hi ha moltes companyies de teatre amateur com la nostra, amb preus molt assequibles i amb obres molt bones, que al jovent li agradaria. Per tant, jo espero que després de veure la nostra obra la gent tingui més ganes de veure obres. I no només de la nostra companyia, en general. Veure teatre amateur, perquè Terrassa és ciutat de teatre amateur totalment. I s'ha de donar suport a aquest tret, aquesta riquesa que tenim com a ciutat, i trobo que això és molt important. Si algú de dalt ens està escoltant, a veure si... Perquè, clar, una miqueta d'ajuda de les administracions no aniria malament, Això sempre s'agraeix. Això no aniria malament. No, totalment. Jo crec que és molt important això, que els joves també formin una mica de teixit cultural i no només això, no cal que sigui, això ho deia la Martina, a Barcelona, no? Això que dèiem, no, anem al Paral·lel a veure les obres d'allà o les que et surten anunciades a tots llocs i els busos i per Instagram i per tots llocs. No només això, buscar una mica més el local, no? Buscar una mica més quines són aquestes persones que potser tens a prop de casa i no t'ho has plantejat. Dius, ostres, és que tinc aquest teatre d'aquí i veig a vegades els cartells al carrer i ni m'ho miro. Veure una mica què són aquestes... Uau, és que són molts al final fent teatre a Terrassa i crec que s'ha de donar molta importància. I com creieu, per exemple, ara una persona que ens estigui escoltant i diu, ostres, doncs jo vull saber més de teatre, ara perquè 34 passes ja estem aquí parlant d'ella, estem escoltant el nom, però dic, bueno, a part de 34 passes, què més hi ha per aquí? Com creieu que ho podem arribar a saber? Doncs vos que esteu ara... més ficats dins, que ens ho pugueu dir. Hi ha moltes companyies de teatre amateur que tenen plataformes digitals. Nosaltres, precisament, tenim TikTok, tenim Instagram, que també el que volem és... Un teatre amateur és molt més proper que un teatre, com els que hem parlat, molt més grans. Sí. I la nostra intenció és encara fer-nos més propers al nostre públic, Sí. mitjançant això. Doncs a TikTok no només hem fet promo, òbviament és tot promo, però hem fet trends de TikTok, hem fet trends a Instagram, hem fet coses d'aquestes que trobo que és molt bona manera de, donar-nos a conèixer, i dos, via missatges, com ja havíem dit, Sí. ens poden contactar per si la gent està interessada en teatre. I hi ha moltes companyies de teatre de Terrassa que també tenen aquestes xarxes socials. I a més, aquests festivals, no? Petits festivals que es fan, no? Ara per exemple, serà al juny la mostra de teatre, la mostra set de teatre. Sí. Les escenes locals, que també s'està fent ara. Sí, o sigui, al final és... No sé si m'equivoco, el TNT de Terrassa pot ser algú també de... Això no és de teatre amateur. No és amateur. No és amateur. És experimental. Però tot això d'aquests petits festivals que tenim tan locals, que a vegades, només per interessar-te una mica, és que tens la llista i tens milions i milions d'opcions per veure per tu, o sigui, no són molt generalitzades, tens cadascuna que pot trobar-te la que a tu t'agrada. I jo vull comentar que no sé per què realment en el món de teatre amateur trobo a faltar les edats dels 30 i els 40 anys, perquè almenys no us passa, a vosaltres? Jo ho trobo a faltar i... Sí, potser perquè tenen més temps, la gent una mica més gran. També pot ser això, Però jo, de veritat, animaria a tothom que vulgui apuntar-se a fer teatre. No cal que sigui a la nostra, vull dir, a la que tingueu més a prop del barri, on vulgueu, però si teniu aquesta espineta de fer teatre amateur, feu-lo i recolzeu-lo, perquè no es pot perdre aquest teatre. Sí, impulsar un festival de teatre amateur a Terrassa entre totes les companyies de Terrassa, Serien moltes companyies. Tots són opcions, tot es pot mirar. Per això un festival de teatre amateur de Terrassa, impulsat per... Per joves. Bueno, mira, jo us ho deixo aquí, que potser està molt bé. I és una Potser has de patentar la idea, vigila. Els de dalt, que s'escolta. Els de dalt, aquí l'any que ve diran, no, cicle de teatre amateur a Terrassa, sí, que diu, bueno... Doncs això està molt bé. I a les xarxes, que vagin al teatre, que consumeixin teatre, i si volen fer teatre, que ho facin. 34 passes, crec que a Instagram i a TikTok, tal com és. Exacte, @34 passes. Així ens trobareu. I ara així, per acabar, ara després d'aquesta obra, suposo que més endavant no teniu algun altre projecte, esteu, bueno, potser fem Aquí hi ha gent que sí té projectes. Sí, o sigui,
Que es puguin explicar, potser, sí, o... Sí, es pot, estem no? assajant, ara de cara que s'estrenarà d'aquí un any, al maig del 2025, estem assajant Charlie la fàbrica de xocolata. Ostres. Sí que no és una obra juvenil, en aquest cas Exclusivament. No és exacte, no és exclusivament, forma part tota la companyia de 34 passes, és un projecte molt ambiciós, Sí, molt. però està molt xulo perquè també és una de les vegades on hi ha molta paritat entre els actors juvenils, els actors infantils fins i tot, Sí. i els actors adults, en el sentit de s'ha volgut involucrar tota la companyia, fer una obra de teatre gran, una gran producció, que també és una de les que també distingeixen a 34 passes també, Sí. que es coneix també per haver fet grans obres de teatre a Terrassa, Mary Poppins, La Volta al Món, La Volta al 80 Món, dies. Peter Pan. S'han fet obres molt grans i crec que també volíem tornar, i també des de la direcció, el Jaume de 34 passes, també s'ha volgut tornar a aquest gran teatre que a vegades també fins i tot és més atractiu pel públic, perquè al final són obres molt reconegudes, i tornar a tenir aquesta glòria, no? L'època daurada de Exacte, 34 de 34 passes. Precisament enguany, que complim els 20 anys. 20 anys de la companyia. I de la mateixa forma que reivindico fer teatre amb els meus amics, amb joves, també reivindico i m'agrada personalment fer-lo amb gent de totes les edats. Portar-te amb gent de 60 anys, 50, 15... O sigui, m'encanta perquè tots tenim cosa a portar-nos mútuament i això crea un sentit de comunitat i un teixit que és molt interessant. Doncs, bueno, això serà l'any que ve. Sí. De moment, Haureu d'esperar una mica. De moment aquest. De moment tots són silencis. Teniu aquest projecte que bueno, està més endavant. De moment això, que diu Martina, 34 passes, la part juvenil té. Tots són silencis, que això, si no vaig errat, hi han 3 passes per veure aquesta obra. De moment, els dos importants són l'1 i 2 de juny, Exacte. que són a la sala Xavi Sallent, que és a Pere de Fises número 25, d'aquí de casa nostra, de Terrassa, que això, si no m'equivoco, és d'aquí 2 setmanetes. O sigui, us queden Sí, 2 d'aquí 2 setmanes. Les portem molt ben comptades. Gràcies per recordar-ho. Teniu un passe el dia 1, que és cap a les 6, no, cap a les 8, aquest és a les i el 8. diumenge a les 6. Sí, exacte. Això sí. Les entrades i tot això, la gent que vulgui anar A Entràpolis. A Entràpolis han de posar al buscador Tots són silencis i allà els hi surt. O, si no, des de les nostres xarxes socials, a Instagram està igualment també perquè sigui accessible per tothom Exacte. l'enllaç amb les entrades. I Per tant, ja diem, una altra vegada, 34 passes a arroba Instagram. 34 passes, seguir-nos per no perdre cap Clar, és el que dic. notícia. novetats Jo suposo que que aquí venen. estarà Charlie la fàbrica de Clar, xocolata. aquí està tot. Si passa alguna entre Tots són silencis i Charlie la fàbrica de xocolata també estarà aquí. Exacte. Exacte. Si us voleu assabentar de totes les novetats de 34 Sí. passes... Seguiu-nos a les nostres fem xarxes reels dels socials. assajos, es pot veure el procés, vull dir que ho mostrem tot. Sí, és això que deia la Martina. Intentem ser molt propers amb el públic i això volem que es demostri. Perquè després de 2 setmanes més tard, per tant, estem parlant ja quasi d'aquí un mes, pràcticament, Sí. Sí. el dia 15 de juny estreneu al Teatre Principal de Sí. Terrassa. Com a part de la mostra set de teatre de la que parlàvem abans, doncs nosaltres tenim el privilegi de poder actuar i ho farem el 15, el dissabte 15 a les 9 de la nit. Per tant, si no teniu oportunitat del dia 1 o dia 2 de juny perquè dieu, mira, ja tinc algun pla o el que sigui, que recordeu que el dia 15 de juny també els podreu tornar a veure i a sobre al Teatre Principal. O també els hi dic, si veniu el dia 1 i 2... I voleu repetir, podeu repetir per entendre millor l'obra. Ara. Exacte. Potser és això. Fer un segon visionat, podeu venir perfectament 2 per dies. veure aquelles detallets que potser no s'han vist a la primera part. Exacte. Igual que veiem unes pel·lícules 2 i 3 vegades, perquè la primera és per veure-la, la segona és per analitzar-la, després la tercera i la quarta Per gaudir-la. és La tercera és per anar fent, gaudir-la. Doncs això, el dia 15 ha de ser per gaudir-la i la primera per analitzar-la O si bé. voleu anar els 3 dies, ja sabeu. També, 1 i home. 2 i 15 de juny. Exacte. Aquests 3 dies. Passis a l'1 i 2, a la sala Xavi Sallent, al carrer Pere de Fises número 25. I el 15 de juny al Teatre Principal. Tots aquests passes, i ja sabeu, 34 passes a TikTok, Instagram, amb l'enllaç directe.
Arribem al final de l'entrevista. Nosaltres esperem que hagueu gaudit havent vingut. Moltíssim. Jo m'he passat molt bé. encantat. Martina, recordant moments. Sí. I alguna coseta que tingueu a dir que se'ns hagi passat i potser tingueu l'oportunitat ara o calleu per sempre, que diuen... Si no, jo us faig una pregunta ara molt... La Martina segur que la sap. Ai, doncs no me'n recordava. No te'n recordaves? No me'n recordava i no me'n recordava quina era. Doncs ara mira, esteu un dia assajant, atabalats, amunt i avall, després d'estudiar, de treballar, d'assajar, del que estigueu fent, un dia molt, molt intens. Arriba un moment que esteu a casa, o a l'habitació, on sigui, que esteu tranquil·litat i que esteu en silenci. A què sona aquell silenci? Clar, sent del teatre, potser hi ha paraules o altres coses, però què us queda quan esteu totalment? Mira, aquesta pregunta va molt bé amb el títol de l'obra, Clar. N'he fet són expressament. Silenci. Tots Doncs jo silencis. tinc dues respostes que ja m'havia pensat en el meu moment, perquè, el meu cap és un no parar de pensar. O sigui, jo crec que mai estic en silenci. El meu cap mai està en silenci. Per tant, una de les respostes és aquesta. En les voces de mi cabeza. L'altra opció és, en el cas de que jo vulgui estar en silenci, al meu voltant no pot estar en silenci. Per tant, necessito música o necessito un podcast o el que sigui. I en el cas de la música, com sabreu, jo em posaria Taylor Swift. L'últim àlbum que... Ha tret, exacte. El Billboard té... El top 3 són 3 cançons de Taylor Swift. Espero que parléssiu d'això, tot i no ser-hi. Sí, que parléssim i cada vegada que ens en recordem de Taylor Swift, Que bé, Se'n que recorda una de tot. salutació. Sí, que bé, sí. que bé. Doncs jo una mica, com la Martina, sóc un workaholic, aleshores no puc parar de pensar què haig de fer, que no sé què, que no sé quant, aleshores penso, clar, al ser autogestionada l'obra, a part de dirigir, l'hem produït. Vull dir, parlar amb aquell, parlar amb allà, no sé què, ara fa Vosaltres teniu doble feina, sou Exacte. direcció i actuació. Exacte, vull dir, fem de tot. Al teatre amateur tu muntes Sí, tot, sí. tu, i en aquest cas més. Aleshores, clar, arribava a casa i, vale, què hem de fer per demà? I estava tota l'estona pensant, vull dir, ara quan acabem l'obra, el dia 15, no sé en què pensaré. Estaré desolat. Bueno, relax, Platgeta. després de tot el que ha passat, que ja arriba l'època també, i després cap al 15 de maig, el maig de l'any que ve, ja del 25, ja veurem Sí, què ja. passa. Sí, jo també una mica com els dos. Jo crec que també ens assemblem una mica perquè no parem, som culs inquiets, no parem de fer coses. També jo amb la uni i tot, i em pilla tot massa de cop, però igualment jo crec que també quan estic més en tranquil·litat també intento escoltar podcasts. Últimament estic més amb els podcasts perquè crec que és una manera també de descansar la vista, no? Poder estar estirat al llit sense fer res, et poses els AirPods i aguantes allò durant una estona. A mi m'agrada escoltar coses amb les que pugui riure, el Nadia sabe nada, no? Qualsevol d'aquests, La Ruïna, podcast de comèdia. Que ets més de crim, de comèdia... No, de sóc més de terror? comèdia perquè és una manera que es passi ràpid l'estona, no? I que sigui com molt conversacional, que no tingui... No sigui feixuc. Jo necessito que quan estic tranquil i calmat sigui una cosa que sigui fàcil, que pugui riure una estona i descansar. Lleugera, sí. El programa més jove de la teva comunitat. Això és Adolescència.